De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Gràcies per estar amb nosaltres un programa més, un magazín així en la televisió de Gandia la Comarca, en Telesafor. Avui anem a centrar tot el programa a parlar d'aspectes relacionats directament amb la Setmana Santa, sí, perquè recordaran que ja vam oferir en directe el lliurament de premis del concurs nacional que ja passarà a ser internacional, afortunadament, de fotografia que organitza la Setmana Santa de Gandia. Doncs bé, este cap de setmana prenguen nota en la seva agenda perquè tenim dues noves cites en directe, així, en Telesafor. Dissabte, a partir de les 8, arrencarem per a partir de les 8 i mitja, conèixer i viure en directe tota la presentació de del Passio, la revista oficial de la Setmana Santa de Gandia i el cartell anunciador de la Setmana Santa del 2021. Això serà dissabte a partir de les 8, però és que diumenge, a partir de la 1 menys 10, més o menys, connectarem també en directe des de l'església Sant Nicolau del Grau de Gandia per a veure en directe el pregó de la Setmana Santa de Gandia. Anem per parts. Parlem primer d'aquest directe per a conèixer oficialment la presentació de la revista oficial de la Setmana Santa de Gandia. I volem conèixer els detalls que puguem conèixer, perquè la veritat és que és sorpresa, amb el responsable i del Passio, vicepresident de la Junta Major, José Ignacio Moreno. José Ignacio, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo, per a conèixer els detalls, crec que hem avançat massa, perquè detalls no podem avançar, perquè es reserva tot per a aquest directe del dissabte, però podem avançar alguna qüestió respecte al Passio d'aquest any 2021? Alguna podrem, alguna poquet, això sí, però alguna podrem. Clar, el Passio, parlem de revista oficial de la Setmana Santa de Gandia, una peça ja de col·leccionista, suposa que tot un luxe, no? També una responsabilitat, ser el responsable del Passio, que com la Setmana Santa de Gandia és una publicació, una revista que està viva, no? I va avançant, adaptar-se a les noves realitats. Efectivament, vam començar ja fa uns anys darrere a tindre algun canvi, a potenciar el que és la part formativa de la revista, que sigui també un instrument divulgatiu del que és la nostra Setmana Santa, i continuem amb la mateixa tònica, és a dir, hem de seguir potenciant el que és la nostra Setmana Santa, formant els cofrades, i ahí estem, continuant en aquesta evolució, creant coses noves, seccions noves, que enguany, com a sorpresa, i l'espensament que puc dir-te, que sí que tenim un parell de seccions noves, no desvelarem quines són encara. No pregunte de què va aquesta secció. Encara no, però ja en dos dies ja ho tenim ahí, ja ho tenim al carrer. Parlem també d'una publicació, d'una revista, José Ignacio, amb una maquetació molt treballada, molt curada, que dona un aspecte net visualment. És atractiva la revista de la Passio de la Setmana Santa. Sí, i enguany, a més, tenim canvis, també. Encetem una etapa de nou disseny, que ha estat formada per un equip que ho ha treballat, que és Salva Gregori, Rafa Andrés, Fermí Romaguera i Fernando Fuentes. Han fet un equip de treball fabulós, la veritat, i han treballat molt a gust en ells també, i esperem que el fruit del nostre treball que siga molt ben acollit entre la gent, que estic segur que ho serà. Ja sabem que hi ha dues seccions, sabem que hi ha un nou disseny del Passio. En quant a continguts, també la imatge, el text és important fonamentalment, però és una barreja perfecta d'imatge i text. Sí, des de luego, és a dir, la imatge de la que s'encarrega Salva Gregori en concret és fonamental per tal d'il·lustrar aquests textos, això està superclar. També puc comentar-te que en aquest aspecte, sobretot, el paper de les germandats any darrere d'any es veu molt més incrementat i té un major protagonisme. També el Passio reflecteix aquests dos conceptes, un és aquest aspecte cultural i l'aspecte social, que també van de la mà aquests conceptes en l'evolució del Passio. Sí, efectivament, és a dir, ahir el que tractem també és mostrar tot el que fem, tot el que som al llarg de l'any, és a dir, el que tenim molt clar és que el primer aspecte que tenim sempre és que som una entitat religiosa, però que tenim moltíssimes branques que desenvolupem en la societat gandiana, tant en la cultura com en l'acció social,
com en la nostra presència en una ciutat viva com és Gandia. Recordem, serà en el Teatre Serrano, en la presentació este pròxim dissabte, en directe. L'acte comença a les 8:30, entre les afores arrencarem mitja hora abans a les 8 per a fer entrevistes prèvies, alguns de vosaltres convidats a l'acte, sempre guardant les mesures que marquen les autoritats sanitàries a motiu de la pandèmia de la Covid-19. Clar, parlant d'este context de crisi sanitària, això va fer que l'any passat, el 2020, no es pogués, a més a Resurrectio, que tancava aquesta sèrie, no?, de quatre edicions del Passio, que va començar amb Divinae Misericordiae, va ser una presentació a través dels mitjans de comunicació. Ara es pot donar aquest pas a més en aquesta edició del 2021, amb aquesta presentació reduïda, televisada, però recordeu amb nostàlgia ese 2019, quan el mes de març d'aquest any, en la Saló de Corones del Palau Ducal, presentàveu el Passio en aquesta última presentació habitual, tradicional. Suposo que molta enyorança, no?, que torni a aquests moments. La veritat és que sí, perquè a més, el Saló de Corones ja saps que és el lloc més emblemàtic de Gandia per a tots, vamos. Però també tinc que dir-te que això és qüestió de reinventar-se i d'obrir nous horitzons i de treballar i de mirar cap a davant. I enguany, encara que l'espai també s'ha molt reduït perquè les circumstàncies són les que són, però també hem triat un lloc que també és molt emblemàtic per a la ciutat i que pensem que també pot ser molt adequat per a la presentació de la revista i arribar a tots. I gràcies a vosaltres, a més, podrem arribar a totes les cases, no sols de Gandia, sinó de tota la Conca. I a més, hem recordat que el Teatre Serrano fa no res, uns dies, que ha tornat a obrir les portes per a acollir actes culturals com és el del Passio. Però parlem també del cartell anunciador, perquè sempre ens centrem en el Passio, però hi ha també un cartell anunciador. També el cartell anunciador és fonamental, ja saps que és la imatge que potenciem en Gandia, en tota la ciutat, i que enguany és obra de Jaume Marco, i crec que sorprendrà molt i que agradarà moltíssim, estic segur. No podem avançar res del motiu, el disseny del cartell. Que és preciós. Això no hi ha dubte. També sempre parlem de presentació del Passio, del cartell anunciador i de la guia de processos. Evidentment, no n'hi ha actes processionals, però aquesta guia s'ha reduït en una agenda que es farà difusió via online, no? Efectivament. Continuem reinventant-nos, com parlàvem antes, i el que han fet ha sigut traslladar el que era la guia de processos habitual a el que viurem enguany, a la realitat d'enguany, que és una agenda de cofrades. És l'agenda d'activitats en la que quedarà reflectida tota l'activitat de totes les germandats que desenvoluparem dins de les esglésies, perquè, per supost, al carrer no podrem fer res. De manera que el cofrade pot agarrar el cofrade i no cofrade, perquè repartirà a la ciutadania en general també, podrà seguir els actes que n'hi ha i podrà veure-ho perfectament. Parlem de cofrades, parlem de germandats, les 18 germandats de la Setmana Santa de Gandia, que també cada vegada la seva presència en el Passio ha anat augmentant, no? També se li ha donat més cabuda aquest protagonisme a través de la revista oficial de la Setmana Santa. Efectivament, hem intentat al llarg d'aquests anys anar potenciant totes les activitats que hi ha dins de les germandats al llarg de l'any, i enguany també, com no pot ser d'una altra manera, han creat una reunificació de seccions, estàs estirant-me molt de la llengua, però que es veu també molt el que és cada germandat, no puc dir-te més per ahir, però que sí, que continua agarrant força i continua agarrant protagonisme com mereix i com toca. El que deia jo és que el Passio continua, per atacar ja en esta idea general, el Passio continua adaptant-se, no, per cert, també important, que cada vegada millora la qualitat, el disseny que comentàvem, però també el nombre de pàgines. Ha anat incrementant alguns moments, anys, que ha donat un increment important. Això vol dir que hi ha moltes idees per anar adaptant. Sí. La veritat és que sí que hi ha moltes idees, però també enguany potser no tenim tant d'increment perquè n'hi ha parts que, evidentment, per la situació de l'any passat no podem parlar enguany perquè no es va fer, però si llevarem aquesta part, continuem creixent, continuem incrementant i continuem en la nostra tasca que considerem que és la formació i la divulgació. Perfecte, doncs allí estarem, en directe, a partir de les 8 de la vesprada, per anar fent aquestes entrevistes prèvies i ja, a partir de les 8:30, viure i disfrutar en directe d'aquesta presentació del Passio, revista oficial de la Setmana Santa, i del cartell anunciador. I ahir ja hi sirem de dubtes, veurem les imatges completes i només podem fer-ho a través d'esta casa, de Telesafor. És l'única possibilitat de poder conèixer en directe, en el mateix moment,
esa revista Passio, que ya es una peça de coleccionista. José Ignacio Moreno, moltíssimes gràcies com a vicepresident de la Junta Major de Germandats, responsable del Passio. Dissabte estem allí tots puntuals. Moltes gràcies a vosaltres i sobretot agrair-vos la vostra tasca, que si no fora pels mitjans de comunicació no arribaríem mai a tota la gent. I gràcies a vosaltres fent que la Setmana Santa de Gandia siga cada dia més forta i més gran. Perfecte. Amb el teu permís, posem el punt i seguit perquè anem a parlar amb el president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, Emili Ripoll, per repassar amb ell i recordar la cita que tenim. Esta amb el Passio és dissabte a partir de les 8, però l'endemà, diumenge, a partir de la 1 més 10, des de l'església Sant Nicolau del Grau de Gandia, també tenim un altre directe. Així és que anem amb Emili Ripoll. Estan veient imatges de l'església de l'Escola Pia en la ciutat de Gandia, que és l'escenari habitual del pregó de la Setmana Santa de la ciutat ducal. Però enguany, per motiu de la pandèmia, per motius de seguretat, d'aforament, per distanciament social, s'ha canviat de lloc i es traslladem, el pregó es trasllada este pròxim diumenge fins a l'església Sant Nicolau del Grau de Gandia. Seguim nosaltres. Ja saben que diumenge, a l'endemà del directe del Passio, en directe, el pregó de la Setmana Santa de Gandia, amb nosaltres el president de la Junta Major de Germandats, Emili Ripoll. Bona vesprada, Emili. Bona vesprada, com va? Bueno, hem de dir que el pregoner havia la idea que estigués amb nosaltres, però per qüestions d'agenda, de treball, no pot ser, però diumenge estarà sí o sí en ese pregó, i és el pregoner que canvia de lloc, dèiem, l'església Sant Nicolau del Grau. Sí, bueno, enguany en tots els actes que estem programant estem buscant la màxima seguretat, no?, per a tots aquells que puguen participar. Entonces, en este cas, hem buscat una església que es donarà aquesta tranquil·litat, no?, de poder acudir molta gent, bueno, gent al voltant de 150 persones, i que tinguera aquesta ventilació, no? Entengueren que la iglesia del Grau era la que ens donava més tranquil·litat, no?, a l'hora de poder fer aquest acte, i per això van triar la iglesia del Grau. Canvia de lloc simplement per qüestions de seguretat, no? Sí. Perquè entenem que aquesta pandèmia hem de lluitar-la entre tots, i tots els actes que fem i farem durant tota aquesta Setmana Santa estaran en totes les mesures de seguretat possibles perquè puguem combatir aquesta pandèmia. El pregoner, Juan Antonio Alcaraz Pons, ens arriba des d'Oliva. És una persona que viu la Setmana Santa en general, en lletres majúscules, des de fa molts anys, i que l'any passat no va poder ser, enguany sí que farà el seu pregó. Sí, està clar que l'any passat pràcticament no pogueren fer res, allò que pogueren fer per les xarxes socials, perquè ens va vindre tot de sobte, no? Sabeu que des del dia 10, que ens van suspendre les falles, el dia 13 ens digueren que ens quedarem en casa, i així no ho tingueren que fer, no? Entenguem que Juan Antonio Alcaraz, més conegut per Toni, no? Tots el coneguem per Toni Alcaraz, crec que la gent el coneix més per aquest nom. Toni Alcaraz era el pregoner de l'any passat, tots entenguem que enguany tenia que fer el pregó ell, no? Encara que la situació enguany no és la propícia, no?, per a fer tot allò que normalment fem des de la Setmana Santa, de treure les imatges al carrer, però tot allò que anem a fer des de les parròquies també és Setmana Santa, no? És a dir, és la Setmana Santa, l'essència de la Setmana Santa. I entonces per això continuarem parlant en Antonio, i Antonio molt gustosament es va dir que, evidentment, que volia, es faria el pregó de l'any 2021, no? Parlem que un poc de Juan Antonio. Sí, evidentment, de dir qui és, encara que la molta gent d'ací de la Safor coneix a Toni, no? Toni és llicenciat en estudis eclesiàstics per la Universitat de Teologia de Sant Vicent Màrtir, és professor en l'IES Valldigna de la Villalonga. A part, ja és molt conegut de la gent de Gandia i de la Safor perquè ha fet diverses conferències. Va fer un curs confrare en la Junta Major, a una conferència a la Germandat del Vallament, i també va ser un dels ponents d'una conferència que farem quan Gandia va ser sede diocesana, no? A banda, ja segur pregoner també de la seva ciutat d'Oliva i del Verger, no? Persona molt implicada, no?, en tot el que és Setmana Santa, i des de benvenut ha sigut confrare de la Germandat del Nazaré, no?, d'Oliva, també ha sigut secretari de la Junta, i des de l'any 2020 és president de la Junta Central d'Oliva, no? Sí. Persona que coneix la Setmana Santa de la Safor al màxim, i a més molt preparada, no?, per oferir-nos aquest pregó d'enguany, que donarà inici, no?, d'alguna manera, a aquesta Setmana Santa diferent que anem a viure. Dèiem, una Setmana Santa especial, allò prioritari és la salut.
la seguretat de totes les persones, però deia vostè, Emili, que és l'essència, no? Aquests escenaris eclesiàstics és l'essència, l'esperit de la Setmana Santa. El pregó dona inici a una Setmana Santa que anirà desenvolupant-se en la mesura del que és possible, i confiem que el 2022 ja puguem tornar a escriure la Setmana Santa en tots els escenaris que són possibles, encara que sembla complicat que recuperen tan pronte aquestes imatges d'aquestes massificacions de gent que és la Setmana Santa al carrer, perquè a més no només els confrares, sinó també turistes, visitants, perquè és tot un atractiu turístic la Setmana Santa de Gandia. A veure, el que està clar és que la Setmana Santa és un test litúrgic que no es pot suspendre, no? Hem de continuar treballant-lo i així no ho fem, no? I a part de la Setmana en Essència, que diguem que és la de les parròquies on se celebra el Triduo Pasqual, que és la on celebra la Passió, Mort i Resurrecció de Jesucrist. Està clar que enguany anem a fer-ho de manera diferent i que, evidentment, ens agradaria l'any vinent fer el que fem les cofrades, no? Que és traure tot allò que es fa a les parròquies, traure-ho al carrer de la maquineria. Clar. Està clar que voldríem tornar a la normalitat el màxim, el més pront possible, no sé si serà el 2022, esperem que sí, no? Que tot millore, no per la Setmana Santa només, no? Sinó per la salut de les persones, per l'economia i per tot el que ens envolta, no? Perquè entenem que un any ja de pandèmia és moltíssim, tots tenim ganes de que este malson s'acabi d'alguna manera, no? I si poguessin celebrar el 2022 la Setmana Santa com correspon, seria un bon senyal, no? Seria un bon senyal de que això estaria pràcticament acabat. Ja per el que comporta, no? Perquè tots els sectors econòmics que d'alguna manera està al voltant de la Setmana Santa, a veure si hi ha turístic, hosteleria, els sectors que es dediquen també a treballar en Setmana Santa, com poden ser bordadors, floristes, etcètera, etcètera. Pensa que tot això ho han de recuperar el més aviat possible i si pogués ser el 2022, pensa que estarien tots desvenits de que aixina fora, no? Anem a recordar aquestes dues cites que tenim este cap de setmana. Començarem el dissabte, després demà, a partir de les 8, perquè l'acte comença a les 8:30, el directe ací en Telesafor, la televisió de Candela Comarca, i per streaming en la web telesafor.com. Arrencarà a les 8 per a, durant aquesta mitja hora prèvia, fent entrevistes a alguns dels responsables implicats en aquesta publicació oficial de la Setmana Santa de Gandia. I després, l'endemà, diumenge, a partir de la 1:50, perquè el pregó està previst que arranqui a les 13 hores, no? Sí, aproximadament sobre la 1 és la intenció de que el pregó arranqui, no? I en ella inicia la Setmana Santa. Com bé dius, estem intentant que tot fer-ho en directe perquè arriba el màxim número de gent, no? Que la gent que no pugui assistir, perquè un guany els aforaments són limitats i així no ho entenem tots i així n'ha de ser, no? Però que d'alguna manera els mitjans de comunicació ens ajuden en aquesta tasca de fer arribar tot allò que fem a tota la gent, però la gent viure la Setmana Santa d'alguna altra manera, que l'any passat no va poder viure, no? Perquè com sabeu, tu farem tot el que vam poder per les xarxes socials, però bueno, d'alguna manera pensem que un guany és viure la Setmana Santa diferent, no? Una Setmana Santa que estarem tots veient-la d'alguna manera, el que no pugui viure-la en directe, pues evidentment la podrà veure per els mitjans de comunicació, de lo qual estem superagraïts a tots aquells mitjans de comunicació que ens donaran ressò de tot allò que anem a fer la Setmana Santa. El diumenge a la 1 arranca el prego, però a la 1:50 començarà el directe, així en Telesafor, i després, una vegada finalitzat el prego de Juan Antonio Alcaraz, farem també algunes entrevistes des d'aquest espai també fantàstic, un emblema de la ciutat, com és l'església Sant Nicolau del Grau de Gandia, a mar, allí en el port. Esperem que el temps acompanyi, que de ben segur que ho farà. Així és que, el que dèiem, Emili, un plaer en nom de tot l'equip, els companys i companyes de Telesafor, del grup Radio Gandia, un plaer participar i fer possible que, si la gent no pot anar a la Setmana Santa, nosaltres farem que la Setmana Santa vagi a totes i cadascuna de les cases d'aquelles persones que no podran, perquè no es perden detall de la Setmana Santa de Gandia i viure aquesta passió, que seria important. Sí, bueno, la veritat és, com us he dit abans, no? Superagraïts a Telesafor, no? Preferir aquest pont, no? Aquest pont de l'acte en el que no es podrà viure en directe presencialment, però que sí el podran viure en directe en les seues cases, no? Que d'alguna manera estem vivint la Setmana Santa, no? Entenem que així ho hem de fer enguany i superagraïts, no? Molt contents de que Telesafor estigui en companyia nostra i en companyia de la Setmana Santa de la ciutat de Gandia en aquest any 2021, que malauradament no podem treure les imatges al carrer, però bueno, anem a celebrar la Setmana Santa com cal i viure la Setmana Santa, que és el que es correspon als cofrades i als cristians. Emili, es veiem este cap de setmana. Moltes gràcies, es veiem. Gràcies.
dissabte a les 8 de la vesprada en Telesafor, per streaming en la web telesafor.com, des del Teatre Serrano, en directe, rigorós directe, la presentació del Passo i la publicació oficial de la Setmana Santa de Gandia. I l'endemà, diumenge, a partir de la 1:50, més o menys, des de l'Església Sant Nicolau del Grau de Gandia, també en directe, així en Telesafor, el pregó de la Setmana Santa de Gandia. Gràcies, prenc nota en la seva agenda per aquestes dues cites amb la Setmana Santa de la ciutat ducal, així, en Telesafor. Gràcies, fins al pròxim programa. Naturae, nuevo centro de jardinería y exteriorismo en Gandía. Estamos detrás de la Vital, junto a Transbosca. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior. Decoración y muebles. Abonos fitosanitarios. Herramientas y riego. Mantenimiento de jardines y poda. Hola amics, avui des de Naturae Gandia anem a parlar-vos de com regar les nostres plantes d'interior per a que siga més efectiu el reg. En principi, n'hi ha diverses formes de regar. La més efectiva per a mi, que a la planta jo crec que li senta millor, és posar aigua en un poalet i submergir el que és la planta fins que s'empape ben empapada. La traguem, la deixem escórrer i ja la posem al seu puesto. ¿Vale? Lo que fem en això és que les arrels s'hidraten totes per igual. La planta dura més temps hidratar i ella mateixa va agafant-se l'aigua que necessita i va administrant-se-la. Després també, una altra manera que podem fer, si tenen un platet baix, podem omplir-lo d'aigua. Això podem fer-ho en les plantes que tinguen que posem platet perquè no ens embruten, deixar-la uns minuts, pot ser mitja horeta, un quart, segons la necessitat de la planta, i després és molt important llevar-li l'aigua, mal? Quan ja veiem que pesa, que ella ja ha agarrat prou aigua, el que fem és llevar-li l'excés d'aigua del plat i la tornem a deixar. I ja la deixem pràcticament fins que ella torna a necessitar aigua. Ho sabrem també quan veiem que la planta perd el seu pes. Ja sabem que la planta té necessitat, o és molt important també d'una altra manera, saber quan la terra està ja seca, val? En clavant-es dits uns centímetres baix de la superfície, veurem la humitat. Hi ha moltes plantes, sobretot dins de casa, que al no fer aire, no fer sol, l'aigua s'evapora més lentament. Entonces això ho han de tindre en compte, perquè la planta dura molt més temps regada. També una altra manera de regar pot ser sempre de manera que reguem tot el que és la planta circularment, no tirar-la en un pilot, sinó anar poquet a poquet banyant-la perquè tota la terra d'igual manera es banyi i arribi bé a les arrels. Per una altra banda, altres plantes que necessiten més humitat o més tenen que estar més temps humides, és en el mateix catxarret, com han fet antes en el platet, però inclús podem posar-la directament al puesto. Si nosaltres controlem la quantitat d'aigua que pensem que necessita, la podem deixar en remulla i ella a poc va absorbint l'aigua. Això podem fer-ho en plantes com els bonsais, que necessiten un aport d'humitat més continu, que a lo millor tenim que regar-la pues, això, un parell de voltes a la setmana. Si nosaltres ho fem així, la planta el que va és poquet a poquet administrant-se la quantitat d'aigua i així no tenim problemes d'ofegament en l'arrel. Altres plantes, que també, si les tenim en un cuenquet, per exemple, perquè les tenim en un cubre, com en aquest cas, també podem fer el mateix, sempre tenint en compte de que si la planta, o sigui, el cubretès que té la planta no té forat, han de posar l'aigua justa que pensem que nosaltres necessitarà la planta per a passar la setmana. Sense passar-nos, posar-li una miqueta, ella pot agarrar humitat i anar administrant-se-la.
és molt, molt important no passar-nos en l'aula, per lo que he dit, la planta dins de casa, per les condicions, evidentment no són igual que en l'exterior, el sol i l'aire fa que la planta s'evapori l'aigua molt més ràpid, en l'interior no passa això, i el que fem és que proliferen plagues de bitxets o de pulgons o inclús els fongs, que és el que més problemes donen a l'hora de tindre la planta malalta, val? Entonces, això ho tenim que tindre molt en compte. Si seguiu un poquet aquests consells, tindreu les plantes perfectes i sense problemes. Més val no tindre excés d'aigua i sempre la planta la tindrem molt més sana. Recordeu que estem al camí Torre dels Pares, darrere de la Vital. Així podreu trobar consell i tot tipus de planta que vos pot anar perfectament, per tant per a dins de casa com per a copar a l'exterior. Naturae, nuevo centro de jardinería y exteriorismo en Gandía. Estamos detrás de la Vital, junto a Transbosca. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior. Decoración y muebles. Abonos fitosanitarios. Herramientas y riego. Mantenimiento de jardines y poda. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente Adamo a casa. La fibra más rápida del país.